El faré de tendències do it yourself i craft, que no sé si coneixeu què és el do it yourself, que és el fes-t'ho tu mateix, que ara està com, no sé si pel tema de la crisi està com sent bastant tendència i està entrant bastant dintre del que podria ser disseny d'interiors. El meu no va sobre la llum, que seria més el grup d'aquest dia, sinó més aviat l'objecte. Aquest és un blog que es diu IKEA Hackers, jo he fet una selecció una mica de cada un. És un recorregut pels diferents blogs que treballen tot aquest tipus de tendències, aplicat a l'espai. Aquí, per exemple, us poso l'objecte que han fet servir, que en aquell cas és un gerro, i han aprofitat aquest gerro d'IKEA, que poder val 2 euros o por ahí, per fer tota aquesta paret i no fer servir el típic vidre que es fa servir i han lligat tot. En aquest cas, el que han fet servir és la porta dels armaris PAX, que normalment si anem a l'IKEA el coneixem, i en lloc de fer-ho servir com habitualment a armari, és una paret. I aquí tenim tot el procés i el final. Aquest és un altre blog que vindria a ser el mateix que IKEA Hackers, però a l'espanyola, i seria Pirates d'IKEA. Aquí hi ha menys cosa, però hi ha coses interessants. Hi ha menys cosa, però està en castellà i és més fàcil d'entendre. Tot això està fet amb la taula LAC, que aquí el que han fet ha estat un llum i allà una taula. Això és un rebedor, aquest d'aquí, que està fet amb aquestes dues peces, que també són d'IKEA, i aquella allà és un altre ús que li han donat a l'estanteria Expedit, que l'han fet servir com a moble de bany. I és interessant com li donen la volta. En aquest cas també tenim un altre cop la taula LAC, que té molt d'èxit, que és per fer un capçal. Fan un capçal a partir de les taules i després les tauletes de nit també. I allò ja entraria dintre d'un treball de pintura a sobre d'una... Aquí no es veu perquè és massa blanca, d'una alfombra també de l'IKEA. En aquest cas aquest és més elaborat, és el moble aquell, que és el bondel, que veieu a l'esquerra, i han posat tot de fustes i unes rodes per donar-li aquest altre aire. I en aquest cas és un moble rebedor que és un ús completament diferent perquè això són peces de reciclatge. Després un altre lloc on trobem moltes coses de tot això és Pinterest, que no sé si el coneixeu, però allà tothom pot tenir els seus taulers i fer un recull. Només posant home decor, do it yourself, ja trobem tot aquest munt de coses que podem fer nosaltres mateixos amb pocs recursos. Un dels recursos molt utilitzats són els palets, que aquí els veiem utilitzats de diferents maneres, en escales, com a jardineres, com a prestatges, com a taula, com a llit, com a baül, o sigui, tenim moltes utilitats amb uns elements que són per tirar. Aquí tindríem, aquest és un altre apartat que he fet, que seria com més aviat tot el que seria decoració de paret, tot el que podem fer. Allò és una cortina de bany que està feta per un capçal de llit i aquí han fet aquest bricolatge per fer tota aquesta il·luminació. Aquest és un altre grup que he fet que serien els makeovers o que els toneges o li dones una altra vida i és a partir de diferents elements, aquests ja no són IKEA, tot això, com li podem donar un altre punt de vista, un altre punt de vista no, una altra vida. El color aquest turquesa té molt d'èxit. Llavors, a banda del que podem fer amb els mobles i amb això del hazte lo tú mismo, també està molt de moda tot el que és el retornar el ganxet, la mitja, totes aquestes craft, seria en anglès, labores. Llavors, jo ho he aplicat com en el que podríem trobar dintre d'un espai. Això són pubs que estan fets amb ganxet, aquest d'aquí dalt, allò és de l'IKEA, llavors li han fet com una coberta
i aquests serien fets amb mitja però amb unes agulles que són molt gruixudes. Si bé hi havia una tendència general a fer servir el color aquest turquesa, que està com també de moda. Llums, que estan fetes també amb ganxet, i bueno, un estil molt diferent. Tot això és d'un estudi de disseny i aquell altre ja no, però bueno, és una aplicació molt dintre de l'espai. Estores, diferent tipus d'estores, també fet amb tot això. Tot això ho he portat una mica per... Bueno, tots els elements fets servir de cop crec que seria com massa en un espai, però sí que un detall d'aquest tipus pot estar bé. Aquell és com molt més pla, és tot ganxet, però diferents utilitats. Aquest és un estudi que els de dalt es diuen WADB, i aquests el que han fet és a partir d'un esquelet d'una cadira, et donen tot perquè tu et puguis fer la cadira, i tenen aquests dos models que hi ha aquí i una hamaca també. I aquests altres és el Nicole Tomazzi, que també és el mateix estil. Llavors, tot això és molt maco, tots ho fan molt bé, això són diferents estils, diferents coses que podries fer, una paret així degradat, un bol, una llum feta de puntes, però aquesta és una altra web que es diu Pinstrosity, que just és el contrari de Pinterest. Pinterest seria el que hem vist en aquesta primera pantalla, i això és el que ha sortit de fer-ho amb algú que no té gaire traça. Aquest seria la llum, que ha quedat feta un nyap, aquell seria el bol, la paret, que ha quedat bastant desastrosa, l'estora aquella d'allà, que era la que aguantava la nena, i l'alfombra, i ja està.